Ha estat un nou dissabte de protestes dels armilles grogues a França, on s'han manifestat d'haver 25.000 persones. De moment, hi ha un centenar de detinguts. A París ha tornat a haver-hi enfrontaments violents amb la policia i un gendarme n'ha resultat ferit. Les protestes a la capital han tingut lloc a espais emblemàtics com els Camps Elisis, el Jardí de les Tulleries, la Batllia de París o l'Assemblea Nacional. S'han incendiat vehicles, també motocicletes i una barca restaurant de les que hi ha al riu Sena.